Allora, avui he fet un vídeo de presentació per al canal, espero que us agradi. És un vídeo que surt a la pantalla inici de YouTube. No sé si sabeu el que dic, per presentar el canal i tal, espero que us agradi. Una mica diferent i ja està. Sí, ja està. Estàs enhorabona, podria ser el subscriptor número 74 del canal de Marc. I no em refereixo al canal d'en Marc en plan de Dinamarca, em refereixo al canal de Marc meu, el canal del Marc. Aquí podràs gaudir de contingut extra de mi mateix, fantàstiques expressions catalanes, com bé podrien ser, i em refereixo a les expressions, menjar poc i ball bé, néixer amb la flor al cul, veure's el seny o l'enteniment, o bé tenir un forrat al trèvol. Aquest canal no només serveix per l'entreteniment, que tampoc gaire. Serveix també com a nova forma pedagògica. Gràcies a aquest canal aprendràs que aprendre s'escriu aprendre. O bé, que per multiplicar un nombre de 2 xifres per 11, l'únic que has de fer és sumar 2 components del primer número i posar-lo al mig. Aquí comença la meva experiència com a narrador del meu canal, millor narrador d'aquest canal, tot s'ha de dir, i l'únic que has de fer per ser el meu subscriptor número 74 és subscriure't amb aquest canal. S'ha entès o no? Botó de subscriure't. Si no saps com subscriure't, hi ha un vídeo tutorial tirant enrere i res. Espera que us agradi aquest nou vídeo i que li doneu molt suport. Per cert, si heu arribat a aquest punt del vídeo, comenteu a l'apartat de comentaris, que no sé si sabreu quin és. Comenteu, no sé, ho he comentat. Ostres. Qui serà el finalista de la Champions League? Si l'Ajax o l'Oporto? Vinga, va.